Basteu, saludem des del Callà, des de la plaça de la vila del Callà, des d'aquesta població del Tarragonès que viurà avui una apassionant diada castellera. Cita obligada al calendari casteller i aquí estem preparats per viure una gran diada amb tres colles, Colla Jove Xiquets de Tarragona, Colla Vella dels Xiquets de Valls i Castellers de Vilafranca. Ho viurem nosaltres en una posició privilegiada. Avui patirà una mica més en Toni Gomes a peu de plaça al Callà. Toni, com estàs? Benvingut. Què tal, com esteu? Ambient de les grans ocasions. Torna tota l'essència a la plaça, en aquesta petita plaça del Callà. Aquí, peu de plaça, seguirem tot el que passi al voltant de les tres colles, sobretot amb ganes de veure quina estratègia segueixen Castellers de Vilafranca i Colla Vella, tenint en compte que d'aquí a tres dies és Sant Fèlix, amb ganes totes dues de fer castell de gamma extra en aquesta plaça del Callà i també la Jove de Tarragona, aprofitant l'embranzida i el bon moment de forma que els va donar la diada de Sant Magí, també amb intencions d'estrenar castells com en forma, sobretot, de 2 de 8 en folre. Amb en Toni Comas a peu de plaça i amb l'Aina Mallol als comentaris. Aina, com estàs? Benvinguda. Molt bé. Ara el Toni ens parlava d'aquestes intencions de castells de nou i fins i tot castells de gamma extra. És diada obligada al calendari. Això del Callà s'ha convertit en una gran diada castellera. Sí, és veritat que durant aquest cap de setmana intens d'agost, aquí en aquesta plaça comencen a passar doncs grans coses. I avui és el que viurem aquí, Carles. Tinc la sensació de que avui comença aquesta traca final que fa setmanes que comentem. Doncs estem a punt. Al Callà comença la diada castellera. Sonen les primeres gralles a la plaça de la Vila amb el Cisco Benet, el cap de colla dels Castellers de Vilafranca, que ha donat les ordres de tirar amunt el primer castell. 3 de 9 en folre, com refilen les gralles. Com sonen també els timbals en aquesta plaça petita, cucatona, agradable, d'aquelles que ens agraden a venir a fer castells i a veure castells. A punt d'arribar ja al pis de sisens, sisenes en aquest cas. Aquí les teniu, s'agafaran de braç, es col·locaran dretes, ja tindrem el tronc central del 3 de 9 en folre dels Castellers de Vilafranca aquí situat. I la canalla més petita tirada tot amunt, dosos amunt. Ara ho ha dit aquí en Cisco Benet, que va guiant els castellers de tronc per saber què han de fer i què no han de fer en cada moment. Entrada, com dèiem ara, del pis de dosos. La cassoleta que arriba també al pis de dosos i l'enxaneta que ja ha arrencat per coronar el primer castell de la diada de castellera de Festa Major del Callà. Aquí teniu la cassoleta que remunta els últims... les últimes esquenes, que són les de dosos. Aquí entrada amb un peu, ara col·locarà l'altre, només queda l'enxaneta, el castell està perfecte, el faran els Castellers de Vilafranca, serà el primer de la diada d'avui. 3 de 9 en folre, Castellers de Vilafranca, serà el 8è d'aquesta temporada. El tenen, sí! 3 de 9 en folre de postal dels Castellers de Vilafranca, està perfecte. Sortida suau, eh? Heu vist que finet aquesta sortida de l'enxaneta dels Castellers de Vilafranca, i ara hauria de fer exactament el mateix la cassoleta. Sortida fineta també de la cassoleta dels Castellers de Vilafranca per descarregar un 3 de 9 en folre. Perfecte, perfecte. Clar, si tu veus aquest castell avui, a tres dies de Sant Fèlix, dius, caram, potser el dia de Sant Fèlix s'entén que tinguin com un dels grans objectius el 3 de 10. Fixeu-vos, és que somriuen fins i tot els terços en el moment de la sortida de sisens. Castell descarregat, 3 de 9 en folre, sortida dels Castellers de Vilafranca, perfecte. Bueno, no estava tan perfecte, eh, Carles? La sensació és que s'ha desquadrat una miqueta. El que passa és que se'l coneixen tan bé que l'han pogut treballar de manera excel·lent. Això és veritat, la confiança dipositada en aquest castell és màxima. Clar, això és molt important, el que acabem de viure amb l'Aina. Quan dius perfecte, és aquella sensació de que el castell s'aguanta perfectament, que no veus ningú patir, que no veus allò, alguna posició forçada, que no veus ningú que estigui treballant d'una manera que diguis ui, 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 allò que ai, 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 que patiran, o el folre... Clar, però l'Aina apunta al detall tècnic, que és que... Estava molt desquadrat. Correcte. La sensació és que la rengla ha quedat molt en dintre i la dreta se'ls hi ha obert bastant, no? I bueno, no estava rodó. Quan parlem del 3, sempre parlem que el 3 ha de quedar el més rodó possible, i és veritat que la rengla ha quedat una mica en dintre. En aquesta imatge segurament no ho acabarem d'apreciar, però ho veiem una mica sobretot al pis de sisens, que estaven una mica tancadets, han treballat incòmodes, però... es nota la Clar. Confiança que li tenen, la repetició que li han fet. Per tant, malgrat el castell estigui deformat, jo crec que és una tendència que té habitualment, de que la dreta sempre s'obri, que la rengla sempre queda una mica endintre. És una tònica una mica habitual
que té el castell i per tant ja se la coneixen i la poden treballar perfectament. Aquí es veu una mica, no?, com la rengla estava un pal entrada. La canalla és veritat que cada cop està més ajustada, no? Sí. Estan intentant, doncs, acurar molt els tempos, també ho sentíem, no? Com van cantant els ritmes de la canalla. Fins amunt, tothom molt concentrat, va! Després de fer un peu desmuntat, la jove busca el seu castell, m'arriscaria a dir, insígnia de la temporada. 4 de 9 en folre, castell de sortida, castell de 9 per la jove de Tarragona. Un castell que aquesta temporada han descarregat dues vegades. Jordi Alomà és el cap de colla, dones a les ordres. Ell ha marcat clarament el moment d'arrencar i ha encoratjat a la colla, a la gent de la pinya, a la gent del folre i a la gent del tronc per tirar amunt un castell que ja han descarregat tant a la Diada de les Neus a Vilanova i la Geltrú com a la Diada de Sant Magí a Tarragona amb 600 ja col·locats d'aquest 4 de 9 en folre. Entrada ara de pis de dosos. Refinen les gralles, el picar dels timbals també se sent perfectament en aquesta plaça de la Vila del Catllar. Fixeu-vos allà a la dreta, l'Aina veient atentament aquest castell de la jove que arriba una miqueta més amunt de la nostra alçada, eh? Fixeu-vos, eh? Entrada de dosos, ara arriba l'enxaneta, primer la cotxadora, ara l'enxaneta, la cotxadora ja està situada, ja la tenim situada, només queda l'enxaneta, les darreres passes remuntant el pis de 600, té alguna dificultat, ensopega, però se'n surt, va una miqueta més, no ho acaba de veure clar, eh? Vinga, va, som-hi, a la tercera va la vençuda, ara sí que serà la bona, ara ho ha aconseguit, molt bé, molt bé, l'enxaneta que ja arriba al pis de dosos, espera la cotxadora, el castell comença a patir una miqueta, s'està fent llarg aquest castell de la jove, però ja el tenen, el carreguen, el tercer de la temporada, 4 de 9 en folre, sí! 4 de 9 en folre, colla jove, xiquets de Tarragona, sortida d'enxaneta. Necessitarà gas el castell, eh? Necessitarà gas el castell. Sortida ara d'enxaneta, sortida també de la cotxadora. Quina imatge que tenim just aquí davant. Estan patint el pis de 600, el pis de 15, però estan salvant-ho de moment. Compte que està a punt de trencar-se, ho han d'aguantar, han de salvar-ho. Déu-n'hi-do la batzegada que ha tingut el castell. Sortida de dosos, moment important. Si surten dosos, gairebé ho tenen. Una miqueta més i quina suavitat, eh? I quina tranquil·litat per descarregar el castell. Sortida va de 600 ara. La jove a punt de descarregar el tercer 4 de 9 en folre de la temporada. Patit, treballat, gairebé al límit, però el descarregaran. Ara surten sisenes. Ja el tenen, ara sí. S'estimen la plaça. La plaça els estima. És la màgia del Catllar una altra vegada per la jove. La màgia del Catllar que ajuda la colla jove per descarregar un treballadíssim i llarguíssim 4 de 9 en folre. Tinc els pèls de punta, Carles. Déu-n'hi-do, quin castell. Han lluitat. Primer l'enxaneta li ha costat moltíssim arribar a dalt. Hi ha hagut molta defensa per aconseguir anotar-se aquest 4 de 9 en folre. Ara els somriures dels terços crec que són importantíssims, però mentre s'executava el castell no hi havia aquests somriures. És l'idili entre la colla jove i la plaça de la Vila del Catllar, perquè això és un idili apassionat. És un idili apassionat de la colla jove amb aquest castell. Ara és que veiem... quan ho tenim tan a prop, Carles, buah, encara... Brutal. Jo crec que se sentia el cor, jo crec que l'aixecador deu haver sentit el cor. És que, insisteixo, perquè... tenim una posició en un dels balcons, segon pis d'aquest Ajuntament del Catllar, i teníem just davant el pom de dalt. I és l'aixecador tenia la tranquil·litat. Brutal, és espectacular. Per com estava anant el castell, és que el castell s'ha anat complicant moltíssim. Sí, ara el veurem repetir. Primer els aplaudiments, evidentment, de la jove. Tercer, 4 de 9 en folre. L'enxaneta potser ha relliscat 5 vegades abans de cavalcar-se. L'aixecador ha aguantat col·locat, que això ja ho van fer molt. Amb el 7 de 7 també hi tenen pràctica en castells. Llarguíssim aquell, llarguíssim el de Sant Magí. Però avui, Déu-n'hi-do la feinada que els hi ha donat. El castell que fins ara els hi havia donat menys feina, aquest 4 de 9 en folre, també no ha arrencat bé, eh? No estava massa ben quadrat, Carles. La sensació és que hi havia una rengla una mica en dintre. Mira, ara aquí l'enxaneta. L'enxaneta, això que dèiem, eh? Mireu l'aixecador també, quina passada. Quina imatge aquesta. I al final ha acabat posant genoll, ara ho veureu aquí, eh? Amb el genoll ha acabat trobant el peu. La fe de l'enxaneta és brutal, eh? La fe d'aquesta enxaneta, però mireu, insistint. Hi havia aquesta rengla, sobretot de la dreta, molt tancada. Els 600 han fet una feina, però increïble. El pom de dalt és fabulós, perquè mira que era complicat avui aquest castell, i sort també
d'aquests 15 que han mantingut la posició. Ara ho veureu, quan les coses aquí s'han complicat moltíssim, amb la sortida dels dosos hi ha hagut una batzegada molt forta que han defensat, doncs, al límit. Sí, sí, gairebé marxava. Ara ho veureu, sobretot aquesta... Mireu aquí. Hi ha hagut aquest cop que ens ha fet patir a tots, però aquesta confiança que han generat enguany amb aquest castell, aquesta màgia amb aquesta plaça, els hi ha fet descarregar aquest castell. Amb les ordres de l'Albert Martínez, el cap de colla de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, pugen els 15 del 3 de nou en folre, castell de sortida de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Ara, entrada de 15, s'han agafat de braç, ja tenim el pis de 15, drets de la Colla Vella. 6 descarregats aquesta temporada, aquesta imatge extraordinària. Allà baix veiem l'Albert Martínez donant instruccions, donant ordres als seus castellers i a les seves castelleres de tronc, amb l'entrada ara del pis de sisenes. Ara faran el mateix ritual, s'agafen de braç, ja les tenim agafades de braç, i ja les tenim dretes, les sisenes del 3 de 9 en folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. I la canalla està gairebé tirada tot amunt. Dosos tirats amunt, aixecadora tirada amunt, i l'enxaneta que està esperant les ordres de l'Albert Martínez per començar a pujar. Ara ho fa, comença a pujar. L'entrada de dosos i arriba també l'aixecadora. Fixeu-vos, a l'esquerra s'espera el pis de sisens, que les dosos ara s'agafin. Ja tenim una situada, la que va peu i peu damunt de l'espatlla de sisenes. Ara, la que va a la rengla, ja tenim dosos situats i l'aixecadora, que ja busca la seva posició al castell, i només quedarà l'enxaneta que coroni aquest 3 de 9 en folre. Ara entra l'aixecadora, llença un peu damunt d'una espatlla, ara llença un altre, té un tremolí lleuger que gestiona molt bé la Colla Vella, ja gairebé el tenen, és el 7è de la temporada, a punt de traspassar, 3 de 9 en folre, Colla Vella, sí! 3 de 9 en folre de la Colla Vella, jo crec que algun casteller està treballant en posicions forçades, potser una miqueta incòmoda, sortida de l'enxaneta, ara ho fa, sortida de l'aixecadora de la Colla Vella, també ara ho fa, déu-n'hi-do el treball de pis, de terços i de quarts, ara ens ho explicarà l'Aina, però déu-n'hi-do el castell, s'ha hagut de treballar aquest 3 de 9 en folre, sortida de dosos, ara ho fan, bé, finetes també, aquestes dosos per sortir del castell, ara amb la sortida de sisena, ja gairebé el tenen, és el 7è que descarrega aquesta temporada la Colla Vella dels Xiquets de Valls, 3 de 3 en la primera ronda d'aquesta diada castellera, la plaça de la Vila del Catllà, sortida ara del pis de 15, que ho fan també al mateix temps, sincronia màxima per descarregar el castell, ara ho fan, es deixen de braç, sortida de 15, el castell descarregat, 3 de 9 en folre descarregat de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Ens ha fet patir una mica aquesta sortida de l'enxaneta, hi ha hagut un petit cop que doncs, ha fet allò, que se'ns encongís un segon al cor, però ha sigut un segon que després ha controlat en tot moment. Els dosos han pogut fer una bona defensa d'aquesta sortida i el castell no ha passat d'aquí. Per tant, 3 de 9 descarregat per la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Veiem aquest petit tremolí que tenia constantment, no?, com una lluita per defensar la posició. Ho veiem sobretot al pis de 15, que tinc la sensació que és el que ha treballat segurament més incòmode. I el 2, el 2 tancat, la sensació és que no estava gens còmode. Ha fet patir de valent a la seva sisena. I aquí és on diem, si ho veieu com s'han torçat les cames del 2 de la rengla, amb aquest cop una mica de la sortida de l'enxaneta. 4 de 9 en folre, 3 de 9 en folre, 3 de 9 en folre. Jove, vella, castellers de Vilafranca. Així ha anat la primera ronda a la plaça de la Vila del Catllà. Vinga, estrella tothom, vinga, va! Som-hi! Senyores i senyors, nens i nenes, 5 de 9 en folre a la plaça de la Vila del Catllà. Primer intent de la temporada. Hem vist en forma de gama extra el 2 de 9 en folre i manilles i el pilar de 8 en folre i manilles, però encara no havíem vist el 5 de 9 en folre. Els castellers de Vilafranca el porten a plaça, el van descarregar per última vegada l'any 2018 a la Festa Major de Vilanova i la Geltrú a la Diada de les Neus. 5 de 9 en folre, castell complex, castell d'aquells que remena perquè puja molta gent. Entrada de sisenes de la part del 3, busquen les sisenes de la part del 2, també la seva posició al tronc del castell. És espectacular la imatge que tenim ara mateix a la plaça de la Vila del Catllà.
arriba ja la canalleta més petita. Dosos de la part del 3 que se situen ara en la seva posició. Dosos de la part del 3 que ara mateix s'agafen de braç. Arriben també dosos de la part del 2. Aquí ja tenim tots els dosos, les dues parelles de dosos. Només falten les cassoletes. Cassoletes i que l'enxaneta faci la doble aleta. 5 de 9 en forra. Aquí teniu l'entrada de la cassoleta de la part del 3. L'entrada de la cassoleta de la part del 2. A punt de coronar-lo Castellers de Vilafranca. Fan la primera aleta, a punt de fer la segona. 5 de 9 en forra. El primer de la represa! Sí! 5 de 9 en forra, majestuós! Majestuós Castell, espectacular, imponent! El Catllà, la plaça de la Vila, la màgia del Catllà una altra vegada. Sortida de dosos de la part del 2, sortida de dosos de la part del 3, la cridòria, la bogeria a la plaça de la Vila del Catllà perquè els Castellers de Vilafranca estan a punt de descarregar el 5 de 9 en forra. Extraordinari, impensable, pessigueu-me! Pessigueu-me, si us plau, pessigueu-me! No és un somni, és real! No és un somni, és real! Dissabte 27 d'agost! 27 d'agost, dissabte 2022, al Catllà, plaça de la Vila! Tornem a veure el cim de Nou en Folra! Castellers de Vilafranca! Són d'un altre planeta, Carles. Definitivament han vingut a fer història. I aquest 5 de 9 ha sigut magnífic, magnífic, eh? Déu-n'hi-do el ritme, déu-n'hi-do la defensa, quina convicció. Avui no es podia caure i no s'ha caigut i estan fent una autèntica bogeria de diada. Espectacular, impensable, inimaginable, inigualable ara mateix. És un moment èpic. Ens pensàvem que ens costaria moltíssim més arribar un dia com aquest i no ha arribat. Ha arribat! Els Castellers de Vilafranca embogeixen a la plaça de la Vila del Catllà. A 3 dies de Sant Fèlix. Quina bestialitat, Carles. És que els pèls de punta. Escolteu. La dosos de la renca plorava, Carles. Em costa trobar adjectius qualificatius per descriure el que acabem de viure en directe a la xarxa de comunicació local. Em costa molt descriure les sensacions que des de casa, o des de les vacances, o des d'on seguiu aquesta diada castellera acabem de viure. I acabem de veure, i el que ens queda. Quina màgia, és que quina bestialitat, em costa definir-ho, eh? És que no n'hi ha per menys, eh? No n'hi ha per menys. Què té la plaça de la Vila del Catllà? Què té? Què li han posat? Què impregna les colles castelleres? Què? Aina, aquí tenim la repetició d'aquest 5 de 9 en folre brutal. Hi ha hagut un moment que la banda del 2 estava, de la torre estava molt a sobre de la rengla. Aquí també ens ha fet patir, eh? La dosos de la rengla, he de dir que donava la sensació però que no estava gens convençuda. Quina convicció, l'han treballat moltíssim. Se n'ha anat molt la dreta de... Aquí ho veiem, eh? Estava una mica lluny, eh? Aquesta dreta del castell que també l'ha treballat de valent. Però hi havia una convicció, és que miraves les cares de fosc i fosc i això era... Aquí no peta, Carles. És increïble, és increïble. Aquest castell no peta. Increïble, increïble, una fe terrible. Carles Mata, que anava a la rengla. Sí, de quart a la rengla. De quart a la rengla. L'altre dia va dir, si el faig, l'hauré fet de segon, de terços i de quart. Boníssim, això. Carles Mata, el president actual dels Castells de Vilafranca, l'ha fet de segon, de terç i de quart. Boníssim, això. Fixeu-vos, aquest moment, l'entrada de les cassoletes, la del 3 i la del 2, i l'enxaneta valenta, com sempre, com són totes les enxanetes del món casteller. Quina valentia, amb precisió, traspassen increïble. Allà dalt. És brutal, increïble. És brutal, és extraordinari. Quin moment. És que, a més, aquí veiem això i mireu l'eufòria del Cisco. Del Cisco, allà baix, donant toms, eh? Impressionant. Impressionant. Concentrats i forts, 15 amunt!
A la primera ronda, la colla jove Xiquets de Tarragona ha descarregat el 4 de nou en folre. La segona ronda busca el 3 de nou en folre. Aquesta temporada només l'ha descarregat una vegada. Ara fa uns dies, el dia 19, el dia de Sant Magí a Tarragona, a la plaça de l'Escol. A casa el va descarregar la jove de Tarragona en un castell on puja, per cert, el cap de colla, en Jordi Alomar. El vèiem en el pis de quarts. Una colla jove que ara mateix acaba de situar ja les sisenes del castell i, per tant, la canalla més petita que ja està arriada amunt. Dosos pugen, ja els veieu com van pujant, i mentrestant esperen les ordres, tant acotxadora com enxaneta de la colla jove. Ara sí que ja està tirada la canalla, tota la canalleta està tirada amunt. Sisenes situades, entrada dels dosos. Dosos d'aquesta colla jove que ara s'agafen de braç, ja tenim el que va peu i peu dret, ara l'altre, el que va la rengla, i ja només queden els més petitonets, només queda la cotxadora i l'enxaneta, colla jove, el castell remena, té un lleuger tremolí, abans han treballat molt bé aquest tremolí, amb el 4 de 9 en folre, entrada de la cotxadora, només queda l'enxaneta, rapidíssima la colla jove, ja el té, 3 de 9 en folre, sí! Que ràpid aquest castell de la colla jove, rapidíssima la canalleta, bé, bona, fineta, la sortida, compte, perquè el castell remela, té aquest tremolí, que han de saber gestionar, igual que han fet abans, amb el 4 de 9 en folre, sortida bona de la canalla, ara sortida de dosos, cares de concentració i confiança a la vegada. Crec que ja ho tenen solventat. Si hi havia algun problema, l'han acabat solucionant, l'han acabat solventant. Sortida ara mateix ja de dosos, ara sortiran els sisens, les sisenes del castell, sortida també neta, fineta, ben treballat el castell, ha tingut un tremolí, vèiem llegint els llavis claríssimament aquest terç que deia molt bé, per tant el descarregat reguen, tremolí perfectament gestionat, igual que abans amb el 4 de 9 en folre, però aquest ha estat 150.000 vegades més ràpid. Sí, la sensació és que el ritme ha sigut bàsic en aquest 3 de 9, que ha agafat, doncs, això, velocitat de creuer, i malgrat aquest petit tremolí se l'han anotat sense problemes. Una altra vegada repetint-el molt bé, claríssim, com et deia, molt millor, bé, claríssim. Millor, eh? Sí, molt bé. 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre. I és allò de consolidar els castells de 9, perquè aquest és el pas previ a somiar. Tu per somiar necessites consolidar això. 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre. 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre. 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre. Doncs ja ho han fet dues vegades, per Sant Magí i ara la Festa Major del Callà. I aquí afegiu-li el 4 de 9 en folre que van fer a la Diada de les Neus. Què dèiem, jo tinc la sensació que la canalla ha sigut rapidíssima. És veritat que hi havia aquest cert com moviment constant. Allò que diem, a vegades amb la imatge no s'aprecia tant com el que nosaltres percebem des d'aquí a la plaça. Jo aquí el que he tingut ahir és sensació de velocitat, rapidíssim. Sí. Així com dèiem, no? És que l'aixecador del 4, pobre, s'explorarà molt de rata també fins que ha arribat l'enxaneta. També és veritat que aquesta enxaneta té les cames una mica més llargues, que jo crec que ha jugat una mica al seu favor. Tinc la sensació que no és la mateixa, potser m'equivoco. Juanito, Selma, vinga, no l'atureu. Bé, quietet aquí, eh? Au, bé, xota, batalla, perfecta, eh? Vinga, molta tranquil·litat. Vinga, Juanito, vinga, Laia. Tornen a sonar les gralles a la plaça de la Vila del Callà en una diada extraordinària. Dos de nou en forra i manilles. Dos de nou en forra i manilles. És el castell que aprovarà la colla vella dels Xiquets de Valls. Amb els quarts i els quins situats han dit endavant. Pugen sisens, sentim les ordres de l'Albert Martínez. És el cap de colla. Ja tenim les sisenes situades d'aquest dos de nou en forra i manilles que li queda encara molta feina per fer perquè els hi falten els dosos, l'aixecadora i l'enxaneta. Fixeu-vos que ara arriben ja els dosos a la seva posició. S'hauran d'agafar fa de braç i ja gairebé tindrem tot el tronc central i només quedarà la canella més petita, només quedarà l'aixecadora i l'enxaneta de la colla vella dels Xiquets de Valls. Vinga, que només queden els més petitonets. A l'esquerra, aquí la veieu, l'aixecadora de la colla vella, a punt d'arribar ja a la seva posició. A la dreta, ja veieu a l'enxaneta per coronar el 2 de 9 en folre i manilles. Primer intent de gama extra de la colla vella d'aquesta temporada. Acaben de situar ja l'aixecadora. Només queda l'enxaneta a punt de coronar-lo. Ja el té la colla vella. 2 de 9 en folre i manilles! Sí! Carregat el 2 de 9 en folre i manilles de la colla vella dels Xiquets de Valls. Primer castell de gama extra de la temporada ha quedat carregat i a la sortida de l'enxaneta s'ha trencat. No estaven còmodes al pis de quarts, hi havia bastanta lluita i és que terços tampoc no acabava d'estar còmode. Aquest nucli central de les manilles del castell ha acabat marxant per aquesta posició. Veurem si la caiguda no acaba de passar gran factura a la colla vella.
Esperem que tothom estigui bé. Ara, evidentment, aquesta gent que estava al folre i a les manilles ha d'anar sortint d'una pinya que està compactada amb l'ajuda també de, per exemple, gent de la colla jove, perquè no s'obri aquesta pinya de la colla vella dels Xiquets de Valls. Ha quedat encarregat aquest 2-9 amb folre i manilles de la colla vella dels Xiquets de Valls. Aplaudiments dels aficionats que avui s'han aplegat en aquesta plaça de la Vila del Catllà. Esperem que tothom estigui bé, insisteixo, i això segurament serà el més important. 2-9 amb folre i manilles carregat, castell carregat, i ara veurem la imatge repetida. Sí, la sensació sobretot és que el nucli central de les manilles no acabava de rotllar. Veureu que els quarts estan molt incòmodes, han treballat moltíssim, especialment un cop ha passat l'enxaneta. Fins aquí semblava que el castell estava controlat, bé, no? Sí. Però ha sigut passar l'enxaneta i han començat els problemes. Veureu el treball, sobretot, de Quins. Aquí vol fer un gran cop i finalment acaba marxant doncs, per aquest pis de quarts, que la sensació és això, que han acabat marxant els peus. Però des de dalt, que tenim una perspectiva superprivilegiada, el castell ha acabat marxant aquí aquesta passada. La veritat és que la canalla ha sigut delicadíssima amb aquest castell, però tot i així, doncs, la fragilitat del castell ho demanava. S'ha tancat la segona ronda. 3-9 en folre de la colla jove, 2-9 en folre i manilles de la colla vella carregat, 5-9 en folre castellers de Vilafranca a la segona ronda de la Diada de Festa Major del Catllà. Reserva't allò més teu per descobrir allò més nostre. Emocionat amb el mar, amb el riu i amb els teus, tu ets el protagonista. Descobreix els aromes d'una terra cuidada des de l'estima. Reserva't un tros de la biosfera. Vinga, tens ara! Amb les ordres del Cisco Benet, que és el cap de colla dels castellers de Vilafranca, la colla vol rematar en les rondes abans dels pilars una diada extraordinària. 3-9 en folre la primera ronda, 5-9 en folre la segona. La primera vegada que en postpandèmia veiem el 5-9 en folre i ara 4-9 en folre, un castell que aquesta temporada ja han descarregat en diverses ocasions. 6 vegades. De fet, les 6 vegades que han provat el 4-9 en folre, els castellers de Vilafranca l'han pogut descarregar i ara amb l'entrada de sisenes ja tindrem el tronc central d'aquest castell dels castellers de Vilafranca. Ja les tenim aquí, situades, sisenes del 4-9 en folre, agafades, fins i tot comentant alguna coseta, esperant que arribi el pont de dalt. Primer, evidentment, el pis de dosos, que ja està arribant a pis de sisens, després la cassoleta i finalment l'enxaneta d'aquests castellers de Vilafranca, que avui han de sortir extremadament satisfets i contents de la Diada Castellera. Bé, falta encara aquest castell i la ronda de pilars, però amb el que hem vist és extraordinari. Arriba ja la cassoleta a la seva posició, remunta aquesta posició de dosos, llença en peu, col·loca l'altre, ja gairebé alteren, el castell està paradíssim, castellers de Vilafranca en punt de corona, novament el 4-9 en folre, ja el tenen, traspassa l'enxaneta, sí! 4-9 en folre carregat dels castellers de Vilafranca, sense cap mena de problema, obertet segurament, per això que explicava ara l'Aina, no sé si té alguna explicació o no, el fet de que potser aquí li falta només un pilar de 7 en folre perquè sigui el 4-9 en folre i agulla, sortida ja perfecta d'enxaneta i de cassoleta, sortida també de dosos del castell. El castell l'han de descarregar, tot i que ara veig que la feina al pis de terços també és important, feina extraordinària del pis de terços, també del folre, les sisenes que surten al castell, que el descarreguen i completen una actuació espectacular. 3-9 en folre, 5-9 en folre, 4-9 en folre, els tres castells descarregats en la primera actuació de les 5 consecutives que tenen. El Catllà, l'Arbós, Festa Major, Sant Fèlix i Sant Ramon. Els quarts que comenten la jugada, 7è descarregat de la temporada, castellers de Vilafranca, com deia algú, llançats en aquesta temporada. Déu-n'hi-do, aquests castellers de Vilafranca que tanquen una actuació de tres castells brutals. Ara mirarem, però no sé si serà un dels millors catllans, pràcticament, que haurà fet els castellers de Vilafranca en aquesta plaça, que ara sí, per ells també, avui és màgica.
interpreto que felicita, aquí veiem aquest copet al cap, evidentment, de dir bona feina. Sisko Benet és una persona que avui, evidentment, ha d'estar contenta i aquesta és la imatge repetida del 4 de 9 en folre. Doncs això, eh? Obertat per baix, se'ls ha tancat una miqueta per dalt, han hagut de treballar bastant quintes, sobretot, i sisenes del castell, però, vaja, això està en tempos. Jo dic que era la prova del 4 sense Pilar perquè no he vist cap dels components del Pilar en l'estructura, que fins ara sí que hi havia anat en aquestes estructures de 4. Per tant, imaginem, intuïm, que podria ser, doncs, una bona prova. 15 amunt! La colla jove Xiquets de Tarragona, després de consolidar el 3 de 9 en folre i el 4 de 9 en folre, ja ens els va ensenyar per Sant Magí, els dos junts, i el 4 de 9 en folre ens havia ensenyat també a la Diada de les Neus de Vilanova i la Geltrú, buscarà el 2 de 8 en folre, primer intent de la temporada. De gamma alta de 8, l'únic castell que havia fet era el 7 de 8. Havia passat de 4 de 8 i 3 de 8 a 3 de 9 en folre i 4 de 9 en folre, amb l'excepció del 7 de 8. Avui busca aquest 2 de 8 en folre, que històricament se li ha complicat una miqueta, però que ja acaba de col·locar els dosos d'aquest 2 de 8 de la colla jove Xiquets de Tarragona, i la canalla tirada amunt, tant l'acotxador com l'enxaneta. A punt d'arribar ja l'acotxador, l'enxaneta també serà, potser d'esperar una miqueta en aquell pis de dosos. Ara llença un peu l'acotxador, a punt de col·locar l'altre, 2 de 8 en folre, colla jove, ja està l'acotxador col·locat, només queda l'enxaneta, a punt de traspassar, ara ho farà, 2 de 8 en folre, sí! 2 de 8 en folre, colla jove Xiquets de Tarragona, ara treballar-lo, eh? Aquí és on últimament se li complicava molt a la jove de Tarragona amb la sortida de l'enxaneta i la sortida de l'acotxador. Ja està fora l'enxaneta, ja està al folre, ja ha sortit. Ara està... Mira, quina cara de serenitat, de concentració. No vull dir d'alegria encara, eh? Perquè s'ha d'acabar de consolidar, però de concentració màxima. Sortida de dosos, avui la jove el descarrega. 2 de 8 en folre, ja ha fet definitivament aquest pas de gamma alta de 8. Jordi Alomar, cap de colla, també concentració. Ara no fa encara cara de satisfacció, però la farà. Ha d'estar content, pica la cara del seu company del pis de quarts. Descarregat el 2 de 8 en folre de la colla jove Xiquets de Tarragona. Que bé l'han fet, eh? S'esvaeix per complet aquesta petita maledicció, mal anomenada gamma extra, d'aquest castell, que l'han fet molt, molt fàcil. Fins i tot els terços han tingut el moment de comentar alguna cosa amb el balcó que tenim just a sota. Algun detall han comentat, però he vist l'Aleix Bordes, l'excap de colla de la jove, guinyant l'ull a algú del... Un pis més, eh, criden? Home, déu-n'hi-do, això. És bo perquè passem de dir aquest 2 de 8 en folre que donava històricament... Mira l'eufòria, eh? L'alegria, eh? Jo crec que criden més ara que amb el 3 i el 4 de 9 en folre. M'ha fet gràcia. Sí. Jove de Tarragona descarrega aquest 2 de 8 en folre que li tenien moltes ganes, eh? Moltes ganes descarregat, i repeteixen. Des de 1990, evidentment, els anys de pandèmia no, perquè no han pogut fer castells, però des de 1990 sempre han fet el 2 de 8 en folre. Ja l'han repetit. És boníssim, això. Mira, bueno, és que la sensació és de castell... Però una cosa, però això és veritat? O és allò per fer somriure una mica tots? Bueno, i perquè potser han estat... Fixa't que jo crec que ara celebren l'actuació completa, eh? No només el 2 de 8 en folre, però 3 de 9 en folre i 4 de 9 en folre. I aquest castell, Aina, que veiem repetit, tu deies que l'has vist molt bé, que tens la sensació que està molt bé. La sensació era de tranquil·litat, de control absolut. Bueno, els quarts, els quins, estan treballant molt còmodes tot. La canalla ho ha fet excel·lent, fantàstic. Vaja, aquí sí que hi ha hagut aquest petit tremolí, sempre en la traspassada de l'enxaneta, però molt bé, molt controlat. Moltes novetats també en aquesta estructura, que havíem buscat alineacions diferents. Amb el cap de colla de la jove, Jordi Alomar, a cada dia d'un pas més, avui en forma de 2 de 8 en folre, en tercera ronda, Jordi. Sí, bueno, per nosaltres era molt important aquest castell, perquè el veníem treballant de fa mesos, bueno, no acabàvem de trobar-li el punt exacte. Creiem que aquesta setmana, doncs, descarregant-lo a l'assaig un parell de vegades, doncs, ja tenia el que necessitàvem per portar-lo a plaça. I un pas més, que a banda de poder estrenar el 2 de 8, també, doncs, bueno, si la colla continua treballant com està treballant amb aquest tram de temporada, t'obre portes a buscar nous reptes. Quina valoració en fas de tota l'actuació, no només del 2 de 8, sinó de la suma també del 3 i el 4 de 9, que s'han vist una mica més nerviosos de l'habitual? Bueno, valoració positiva, perquè al final hem repetit el 3 i el 4 de 9. És el tercer 4 de 9 i el segon 3 de 9 de la temporada.
El 3 crec que l'hem agafat millor que el dia de Sant Magí, també era important repetir-lo i que no quedés el dia de Sant Magí com bueno, una casualitat d'aquell 3. I el 4 sí que és veritat que el tema de l'enxanet ens ha penalitzat una mica per temps i per, bueno, per cops a l'estructura, però crec que l'hem solventat bé. Tenim un 4 que té, mostra molt bones garanties i que al final ha pogut tenir aquest treball extra que de vegades amb un castell de nou doncs sí que penalitza i que fa que no l'assoleixis. Demaneu a l'Arbós, no sé si amb ganes de repetir aquesta mateixa actuació, ho tens clar? Sí, ahir vam parlar de la colla, que la intenció és repetir a totes dues diades, era fer el 3 i el 4 de nou, el tercer castell, doncs, bueno, veient que el 2 ha anat prou bé, doncs pot ser un dels castells que hi vagi. Ens agradaria treballar-lo per això, perquè ens pot obrir doncs, a portes de castell superior. Però bueno, veurem una mica també com recupera la gent. Avui és dia de gaudir aquesta actuació, de nit de recuperar. I demà, doncs, bueno, tornar a portar els castells de nou a plaça, que també necessitem sovintejar aquests castells perquè bueno, no els hem portat amb regularitat el primer tram de temporada, no els hem fet fins a fa 4 dies i llavors doncs, treballa molt per aquí. I encara el setembre amb unes expectatives doncs, superiors si demà va tot bé. Molt bé, gràcies Jordi Lomà, enhorabona per l'actuació. Al final ha acabat fent el que volia fer i la valoració és positiva, evidentment. Estan contents els de la Jove de Tarragona. Tornen a sonar les gralles i els timbals per la colla vella dels Xiquets de Valls. Proven el 4 de nou en folre, 3 de nou en folre a la primera ronda. Han carregat el primer gama extra de la temporada a la segona ronda. Era el 2 de nou en folre i manilles. Ara proven el 4 de nou en folre. És un castell que hauran de treballar segurament la colla vella perquè no l'han fet sovint aquesta temporada. No l'han sovintejat massa. Un descarregat i un descarregat. Per tant, aquest és el tercer intent de la temporada per la colla vella dels Xiquets de Valls. I ara arriba ja el pis de sisenes que acabaran de configurar el tronc central d'aquest 4 de 9 en folre de la colla vella. Ara, fixeu-vos, una, l'altra, l'altra i l'altra. Finalment ja tenim les 4 sisenes del 4 de 9 en folre de la colla vella dels Xiquets de Valls situades. Es tanca molt una de les agulles, fixeu-vos. Es veu claríssimament que està molt tancada. Dosos que arriben a l'alçada de sisens. La canalla petita ja està tirada amunt. L'aixecadora tira amunt. L'enxanet també tira amunt. Entrada de dosos. S'agafaran de baix. Anem a veure si poden obrir aquest pis de sisens una miqueta, aquest castell, aquest 4 de 9 en folre, per no haver de patir massa, sobretot a la descarregada. No tant a la carregada, sobretot a la descarregada. Vinga, arriba ja l'aixecadora de la colla vella dels Xiquets de Valls, a punt de llançar un peu, ara el llença, situarà l'altre, l'enxaneta rapideta arriba perfecta per encoronar el castell, ja el tenen, 4 de 9 en folre, colla vella dels Xiquets de Valls, sí! 4 de 9 en folre carregat i ara a treballar-lo per descarregar-lo amb aquestes petites complicacions que han anat sorgint a l'hora de coronar-lo. La sortida és neta de l'enxaneta, no té cap problema. La sortida de l'aixecadora també és neta, no té cap problema. El castell, de moment, la gent del tronc l'està gestionant perfectament bé. Sortida de dosos, fixeu-vos ara al pis de sisenes, com miraven avall, per veure si tot estava ok, per mirar que tot estigués bé en el pis de terços, en el pis de quarts. Crec que amb tota la tranquil·litat i la serenitat del món podran descarregar aquest castell que podia presentar alguna complicació, però jo crec que ha estat molt menys de la que ens podíem esperar. Sortida ja del pis de sisenes del castell. Fixeu-vos, aquest és el pis de terços. Sortida ara del pis de quins del castell. Colla vella dels Xiquets de Valls. Millor actuació de la temporada. 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 2 de 9 en folre i marilles. Carregat. Doncs sí, un castell que ha tingut una de les rengles que s'ha entrat moltíssim, però tot i així l'han treballat molt còmodes. La sensació era que, malgrat el castell no estava quadrat del tot, finalment se l'han anotat sense haver de suar massa. Clar, això és molt important, jo crec, per la colla vella. Després d'haver caigut en el 2 de 9 en folre i manilles... Espera, és que no... Sí. Busco. Naturalitzar, interioritzar els dos castells bàsics de nou. Naturalitzar, interioritzar el 3 de 9 en folre i el 4 de 9 en folre. I ara la colla vella també ho ha fet i l'han descarregat. Millor actuació de la temporada de la colla vella dels Xiquets de Valls, millor actuació de la temporada de la colla jove Xiquets de Tarragona i Pilar a banda, millor actuació dels castellers de Vilafranca. Clar, el tema del Pilar és posar-li el Pilar de 8 en folre i manilles. Clar. Que ja ens has dit, Aina, que serà el Pilar de 7 en folre, però si no comptes el Pilar, millor actuació també dels castellers de Vilafranca. És la màgia del Callà i aquesta, la imatge repetida del 4 de 9 en folre, Aina, que, com dèiem, potser per dalt les anava tancant una miqueta. És que hi havia una de les rengles... Clar, la sensació era que la rengla de la dreta estava bastant oberta, ho veiem sobretot a nivell de terços, i en canvi la de l'esquerra estava molt tancadeta.
saps? I llavors, clar, això a 600 ho han notat moltíssim, que han hagut de treballar. A més, hi havia un desnivell terrible, la Dosos, la Selma, que ens queda a l'altra banda. Mireu amb quina diferència d'alçada ha treballat, eh? Veiem la sisena que ens queda de cara a nosaltres amb la sisena que tenim veritat. A la dreta. Hi havia una diferència d'alçada molt gran i això no és fàcil. I déu-n'hi-do el bé que ho han treballat aquesta Dosos per solventar aquest problema i que la canelleta petita no notés gens aquest impàs. I aquí el moment de la sortida ja del pis de Dosos, sortiran les... Aquí, clar, no es veu tant, aquesta sensació d'alçades no es nota potser tant amb aquesta imatge que tenim del pom de dalt, sobretot. Sí, aquí el molt bé Manel, l'enxaneta, també ha arribat el moment clau, eh? Sí, s'acaba també de... curiós, això ens... diria que era la Jo de Tarragona Sant Magí, que l'aixecador és una mica més gran fins i tot que l'enxaneta. Ah, pot ser, és veritat. Que dona la sensació de que és més petitona l'enxaneta que l'aixecador. Ha sigut molt bo l'aixecador perquè el mirava amb el Manel quan s'ha col·locat, que deia, està bé, saps? És com parlava ell mateix d'estar bé, està bé. Això, de moment, fixeu-vos, el que ha passat en aquesta plaça de la Vila del Catllà, dia de Festa Major, Castellers de Vilafranca, 3 de nou en folre, 5 de nou en folre, 4 de nou en folre, sense Pilar, millor actuació de la temporada, Jove de Tarragona, 4 de nou en folre, 3 de nou en folre, 2 de 8 en folre, millor actuació de la temporada, Colla Vella, 3 de nou en folre, 2 de nou en folre i Marilles, carregat, 4 de nou en folre, millor actuació de la temporada. Reserva't allò més teu per descobrir allò més nostre. Emocionat amb el mar, amb el riu i amb els teus, tu ets el protagonista. Descobreix els aromes d'una terra cuidada des de l'estima. Reserva't un tros de la biosfera. La Colla Vella dels Xiquets de Valls vol rubricar la millor actuació de la temporada amb el Pilar de Set en Folre. Aquesta temporada ja el va fer a Firagós, a la plaça del Blat, a Valls. Doncs ara vol rematar, clar, fas 3 de 9 en Folre, 4 de 9 en Folre, i carregues el 2 de 9 en Folre i Manilles, vol rematar-ho amb el Pilar de Set en Folre. I situat al terç i al quart, la Quim ja s'ha situat també a la seva posició i puja a la sisena, fixeu-vos, amb aquesta calma, suavitat, tranquil·litat, lleugeresa, puja a la sisena per buscar la seva posició natural. El Castell i la Enxaneta, que també ha arrencat ja per coronar el Pilar de Set en Folre de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Aquí ho teniu, ja tenim la sisena buscant l'equilibri màxim i l'Enxaneta arribant a aquell moment clau de motxilla d'entrada, que segurament és el més complicat pel terç, pel quart, evidentment, per buscar aquest equilibri màxim i que no doni massa batzegades al Castell. Aquest és el moment, motxilla d'entrada, genoll, peu, a punt de carregar-lo, sí! Pilar de Set en Folre carregat de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, ara el mateix, motxilla de sortida per descarregar el Castell. Fixeu-vos, que marca molt bé totes les passes, tot el ritual, l'enxaneta, en el moment de la sortida, ben treballat per l'Aaron, ben treballat pel Llàtzer, ben treballat pel terç, ben treballat pel quart, sortida de la sisena, aquí la teniu sortint, i ja el tenen la Colla Vella dels Xiquets de Valls, rubrica la millor actuació de la temporada fins al moment, 3 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, 2 de 9 en folre i Manilles carregat, Pilar de 7 en folre, descarregat. Treballadet aquest Pilar, han hagut de fer feina per descarregar el Pilar, però al final la gran notícia és que la Colla Vella, malgrat caure, refà el 4 de 9 i tanca una actuació amb el millor Pilar que tenen. L'Aaron allò esbufegant, sí. Perquè és que clar, és que hi ha hagut feina, és que ha començat a bufar una mica aviat, l'Aaron. Sí. La sensació és que abans de la motxilla d'entrada ja bufava una miqueta. L'han hagut de defensar aquest moviment lateral endavant i endarrere que a poc veiem que es va treballant, es va polint i es va millorant. Doncs, bueno, hi ha hagut feina, hi ha hagut intenció. Sí, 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 sí. I aquí les felicitacions, evidentment, dels diferents integrants. Matís, gràcies, Enric, perquè l'Enric ens envia un missatge, i és veritat, això hi ha la terminologia castellera. Jo dic sisena del Pilar, efectivament, però l'Enric m'apunta que seria més correcte dir aixecadora de Pilar si és de set. Mira, com sempre, el nostre Pinganillo, que ens informa de coses, diu llançador de disc, exnoi de la Torre, també. Sí, sí, sí. L'Aaron. Llançador de disc. I que no està a la plantilla dels Dragons. Va estar en la preselecció. Això, veus? Jo sabia que hi havia alguna cosa d'aquestes. Molt bé, correcte. Mira, aquí veiem la repetició
Pilar, gràcies, Joel, de la motxilla aquí del Pilar, que ara s'ha... Sí, s'ha quedat aquí. Congelada, la motxilla, es veu perfecte, el Pilar està clavat. El Pilar està clavat. De postal, allò que diem, De postal, allò que es diu de postal, efectivament. Pilar de Set en Forra descarregat de la colla vella dels Xiquets de Valls, i ara sí que el veiem. Recuperem aquesta imatge des de dalt, que veurem aquest moviment endavant i endarrere que va tenir l'Aaron. Us diria que ja és una mica clàssica en el seu treball del castell, aquest moviment que va endavant i endarrere, i ara és el torn del Pilar de Sis, que com dèiem, sí, té aquest canvi, però que ja l'ha fet moltes vegades. Sonen les gralles també per tancar la diada dels castellers de Vilafranca. Tanquen la diada amb el Pilar de Sis. Diada extraordinària amb l'estrena, sobretot del 5 de nou en folre, el primer que hem vist en la represa. Havia de ser el Catllà, efectivament, havia de ser el Catllà. Una plaça amb aquella màgia extraordinària dels grans castells, de les grans diades, de les grans tardes del mes d'agost. Situat el terç, ha dit que sí, s'ha situat la quarta... Puja la resta de components del Pilar, s'espera l'enxaneta que arribin les ordres i vinga, ja tindrem... Ara, situada l'aixecadora d'aquest Pilar, del Pilar de Sis. I l'enxaneta que a poc, fixeu-vos, gairebé la noten els integrants del Pilar, i les integrants del Pilar la nota perquè passa per darrere, però com és una posseta, doncs gairebé no es deu notar. Arriba el moment clau, aquest de la motxilla d'entrada, igual que vèiem ara fa una estoneta amb el Pilar de Set en Forra de la Colla Vella. Motxilla d'entrada, moment clau per carregar aquest castell. Pilar de Sis, castellers de Vilafranca, genoll a l'espatlla, peu a l'espatlla, peu s'ha de deixar de mans... Sí! Pilar de Sis dels castellers de Vilafranca és el quart que, si descarreguen, faran aquesta temporada descarregat. Motxilla de sortida, aquest és l'altre moment clau. Motxilla d'entrada, motxilla de sortida. Són els dos grans moments claus, evidentment, en tots els pilars, per considerar-los carregats o descarregats. La sortida està neta. Els castellers de Vilafranca rubriquen també una actuació extraordinària, extraordinària, amb l'estrena, sobretot, del 5 de 9 en folre. Increïble, aquest tancament d'actuació. Segurament, mira, podrien haver fet el Pilar de Set o fins i tot alguna barbaritat més, però avui, al Catllà, els castellers de Vilafranca han fet màgia. I aquí li vull que felicita també a la colla, evidentment, aquest somriure. Encara se'n recorda, no? Aquesta picadeta d'ullet també de Libó per la gent de la pinya, pel segon, i Pilar de Sis descarregat. Sí. Doncs escolta'm, extraordinària la diada que hem vist avui. Ara, Festa Major del Catllà, una vegada més, una vegada més. Abraçades, felicitacions que encara arriben, quan veiem també que la Jove de Tarragona ja prepara diferents pilars... De comiat, no? De comiat. Correcte, doncs ja seran els pilars de comiat. I ja, si, clar, ens queda parlar amb el Sisko, és veritat, i amb l'Albert Martínez. Ara pensava si havíem parlat amb el Sisko, no, perquè evidentment hi havia els pilars de mèrit, tant dels uns com dels altres. Amb el Sisko Benet, sí, Sisko, espectacular l'actuació que heu fet avui. Tenies molt clar dintre la teva planificació que avui anava el 5 de 9. Quina valoració en fas? No, molt positiva, eh? És un 5 que ja volia tirar a Vilanova, se'ns ha anat retreçant com quasi tot l'any, però la veritat és que jo el veia claríssim, i tenia moltes garanties, tenia molta confiança amb la gent, i així ha sigut. Com et planteges la diada de demà a l'Arbós, tenint en compte que Sant Fèlix està aquí mateix? Bueno, pues seguir una mica amb la mateixa línia, intentar fer una altra gama extra i fer dos castells de nou que són crucials per Sant Fèlix, i, bueno, i a veure el pilar si demà sí que podem fer una mica un pilar més alt. Gràcies, Sisko Benet, i enhorabona per l'actuació que han fet avui els castells de Vilafranca. Intentarem agafar l'Albert Martínez. Teniu en compte que haig de creuar gairebé tota la plaça entre les pinyes de les colles. Anirem rapidíssim, a veure si tenim temps. Doncs pendents estarem de poder parlar amb l'Albert Martínez. Hi havia aquests pilars de comiat, efectivament, i a més el Sisko, clar, tampoc no podíem parlar massa perquè ja anava a fer els pilars de comiat. Colla Vella, també ha de sortir satisfeta. És evident que li queda deure pendent de descarregar el 2 de 9 en Forra i Manilles, però ho tenia clar. Ha d'anar a gama extra al Catllà, s'ha carregat el 2 de 9 en Forra i Manilles, s'han consolidat 3 i 4 de 9 en Forra. Ha d'estar satisfeta. S'havien de treure castells nous, sí, de plaça, s'havien, sí, de provar coses noves, Carles. Aquesta és la sensació que ens deixa la Colla Vella, i que al final la lectura també és que han acabat també molt bé l'actuació. Al final és redreçar l'actuació. Estic convençut que l'Albert Martínez també farà un discurs positiu del que ha passat avui, tot i que segur que haguessin desitjat descarregar aquest castell, però vaja, quan juguem amb castells tan grans és el que pot passar.
Aquests són els pilars de comiat, un munt de pilars, eh? Mare de Déu, quina gernació. Mare de Déu. Uns de cara, uns altres no. Pilars de 4. Mare de Déu. Veiem 3, 4 pilars de 5 de part de la Jove de Tarragona i la Colla Vella amb 3 pilars de 5. Déu-n'hi-do, aquesta imatge, fantàstica, amb totes les castelleres i tots els castellers ara treballant junts, tots, perquè tots estan en totes les pinyes de tots els pilars, gairebé no queda ningú per... Fixeu-vos, aquesta imatge és extraordinària, tots els castellers, excepte algun, però tots els castellers i totes les castelleres o pujant o a les pinyes d'uns castells o dels altres, extraordinària aquesta imatge també que ens deixa la Diada Castellera. I ens queda també l'últim apunt, també, Aina, amb tu, de la Colla Jove Xiquets de Tarragona, que també torna a fer o fa la millor actuació de la temporada i també ha de sortir molt contenta de plaça. Consoliden castells de nou, però sobretot també estrenaran un castell. Sí, molt, molt, molt contenta, i a més amb la sensació de que avui tenen ganes de somiar, no? Perquè de fet el crit després d'aquest 2-8 en Folra ha sigut d'un pis més, no? I això sí, al final també hi posa molta il·lusió i ens fa preveure que la Jove de Tarragona encara té molt camí per recórrer i molts objectius per anar buscant i per anar rascant. Molt ràpid amb l'Albert Martínez. Albert, amb quina sensació marxes de plaça avui, tenint en compte el que us ve ara? Doncs marxo molt content. La veritat és que després de la caiguda del 2 i veure que la gent està bé, que tenim algun cop i alguna cosa més, el de més està tot perfecte, la canalla està molt bé, totes han tornat a pujar. Estic contentíssim. La gent era aquí, hem respost molt bé, m'ha encantat portar el 2 de nou al Catllà, 3 anys després, això és una bestialitat. Hem treballat molt bé tota la setmana, ahir vam fer el 2 de 9 dues vegades, avui l'hem repetit, no sé, estic contentíssim, perquè aquesta gent que ens proposaven i ens deien que estàvem acabats, que estàvem amagats, que érem conformistes, que érem... Doncs bueno, avui s'ho han menjat però amb patates. La colla està activa, la colla està al màxim, aquí anem bé, molt bé, seguint el nostre ideal, no teníem que haver caigut, però els castells cauen, feia 3 anys que no el teníem, ens ha sorprès una mica, el tornarem a repetir, el tornarem a descarregar, segur, i a més amb aquest volum de gent estic contentíssim per això. La pinya era una roca, és excepcional, portar unes manilles 3 anys després al Catllà, això era impensable. Vull dir, llavors, vull dir, això denota que la colla ha treballat, estic molt content. A més, respondre amb 4-9, molt maco, i pilar de 7, molt content, de veritat. Gràcies, Albert, a recuperar-se, demà a l'Arbós i a seguir camí de Sant Fèlix. Gràcies. Aquí tancarem amb tu, Aina, després d'aquest repàs a les tres colles, aquí, Verds, Liles, Rosats, Castellers de Vilafranca, Colla Jove Xiquets de Tarragona i Colla Vella dels Xiquets de Valls. Aina, ha estat realment un plaer. Bé, aquí teniu el que ha passat avui, 4 de 9 en folre, 3 de 9 en folre, 2 de 8 en folre per part de la Jove, millor actuació de la temporada. Colla Vella, 3 de 9 en folre, 2 de 9 en folre i manilles carregat, 4 de 9 en folre, pilar de 7 en folre, millor actuació de la temporada. Castellers de Vilafranca, 3 de 9 en folre, 5 de 9 en folre, 4 de 9 en folre, pilar de 6. Sense pilar també seria la millor actuació de la temporada. Per tant, el que hem vist avui una altra vegada al Callà ha estat absolutament extraordinari. Ha estat extraordinària Magnífic. La Diada Castellera del Callà. Moltes gràcies per haver-nos seguit. Gràcies a tot l'equip tècnic en una diada especialment difícil i complicada. Ens retrobem Diada Castellera de Sant Fèlix dimarts a les 12 del migdia. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Hola, la, me'n vaig a París, Madame Messier, i arribo a set zones inexplorades del meu cervell. A llunes perdudes, exuberades, amb jungles profundes i blaves. Si fes el món, ja pens en bon dia, el meu computer explotaria. Vaig en pes, a motor vegetal, mineral, no és igual, ja vola amb el vent. Ja te puja, te baixa, te gira, de panxa corrent, alterna i corrent, normal i corrent. Sa gent diu que sa gent està enviciada i el temps indiferent. Ell no s'atura, ni mai s'acaba. Oh, la, la, me'n vaig a París, Madame Messier, i arriba a set zones inesperades del meu cervell. A coses noves que no existeixen i no sé per què serveixen. Si ves el món, te pens en un dia, el meu computer explotaria. Oh, la, la, me'n vaig a París, Madame Messier.
Uh-huh.